Bona tarda, estem aquí a la redacció del Diari de Barcelona i avui ens acompanyen en Xavi i en Pep de Sexeni. Com esteu, nois? Molt bé. També, molt bé. Us ha pillat de pluja quan veníeu cap aquí? Estàvem aquí al costat just en una entrevista, així que hem hagut de fer 2 carrers només de pluja, però sí que avui el temps... Massa britànic per Barcelona el temps avui. Fa una setmana vau publicar el vostre primer EP, Només Música. Com heu estat vivint la rebuda del públic? Bé, la veritat és que està sent molt guai. Tampoc havíem fet una super campanya de xarxes i no sabíem molt bé com funcionaria i està sent una rebuda molt xula i sobretot totes les cançons estan tenint molt bona rebuda, que això a vegades passa que una fot un petardazo i les altres pues, no se'ls hi fa tant de cas i en aquest cas totes estan anant molt bé. Sentiu que Clar, dius això que totes estan tenint una rebuda bastant similar. Creus que n'hi ha alguna que ho ha patat més que les altres? És que cadascuna ha funcionat d'una manera diferent realment, perquè jo que sé, televisió ja la vam treure el novembre passat, va ser l'adelantament d'aquest EP i va funcionar molt a ràdios i la gent l'ha escoltat molt i tal, i diguéssim que en certa manera l'ha rellevat Els ulls que et mirin, que va ser el segon adelantament que vam fer ara fa cosa d'un mes, no? Després, jo que sé, la cançó de Sidoní és una cançó, la persiana baixada, que la gent l'està escoltant molt a Spotify, no? Està tenint molt número tal, però després per Josep Maria, a Més Betlana, la gent l'està comentant molt per xarxes i ens arriba molt feedback i totes veiem que s'estan escoltant molt i que a la gent li estan agradant molt. Per tant, cadascuna a la seva manera està funcionant molt bé. Ara, quan mencionaves les cançons, totes menys una, Els ulls que et mirin, són col·laboracions. Ha hagut alguna raó per la qual fer 3 col·laboracions en un àlbum en un EP de 4 temes? La premissa des del principi amb aquest disc va ser: farem una cançó nosaltres sols perquè la volem fer i després anirem fent col·laboracions o fins que ens en cansem o fins que no tinguem més temps o fins al que sigui. I ens ha quedat això. Vull dir, no hi ha més estratègia ni ambició que dir anem a fer col·laboracions amb la gent amb la que ens ve de gust fer col·laboracions, anem a fer una cançó nosaltres sols i endavant. N'hi ha hagut algun artista amb el qual us hagi sorprès la forma de treballar que tenien a l'estudi? Bueno, més que ens hagi sorprès a nosaltres, crec que nosaltres hem sorprès molt als de Sidoní, perquè al final són un grup d'una altra generació que ven de fer cançons més que el cantant escriu la cançó, llavors els hi presenta la banda i la rearrangen entre tots i tal, i nosaltres som més d'una feina més col·laborativa, d'arribar a l'estudi amb una maqueta i ficar-nos tots a dir idees i a construir conjuntament la cançó, i clar, ells com que estan acostumats més, sobretot els músics, com a no prendre tanta partida de la composició i com que ha sigut xulo com aquest intercanvi de maneres de treballar. A l'EP teniu la cançó Josep Maria, amb Més Betlana. És una cançó molt irònica i molt adequada pels temps que vivim. D'on va sortir la idea de fer aquesta cançó? Bueno, nosaltres, clar, ja tenim clar que volíem fer una cançó amb Més Betlana perquè ens cauen molt bé, ens coneixem de fa temps i quan havíem coincidit ens havíem portat molt bé i teníem clar que volíem fer com una cançó del punt de trobar entre els dos grups, que són com aquestes cançons satíriques, de fer una caricatura d'algun perfil social, no? I segurament aquell dia algun Josep Maria de Twitter hauria dit alguna barbaritat o el que sigui, i ho estàvem comentant amb l'Andrés, que vam començar junts amb el tema i després es va reunir el Pep, que venia més tard, i d'aquí jo crec, no sé, va sorgir d'això, d'estar comentant alguna cosa i dir, hòstia, els Josep Maries és com un concepte que és divertit, no? Podríem estirar d'aquí. I llavors l'Andrés li va vindre com aquesta referència amb el Samba d'Obeia, no? I com de fer el joc de paraules i llavors... I la resta és història. Sí. Aquest àlbum el presentareu el dia 13 a la sala 62 del Paral·lel. Com esteu esperant aquest concert? Teniu expectatives altes, baixes? Home, expectatives altes, serà un concertàs, serà una festa, serà una celebració de nosaltres amb el nostre públic i presentarem aquest EP, vindran col·labos, vull dir, serà una gran festa. Sí que evidentment és l'inici de la gira d'aquest any, però no té cap més pretensió que ser una celebració. A més, una sala històrica de la ciutat. Sí, és un lloc per mi és iniciar... la meva sala preferida de Barcelona, a mi em fa molta il·lusió tocar-hi. Teniu alguna sorpresa així que podeu avançar? Has mencionat col·labos? Sí, o sigui, hem tret un EP de col·labos, a partir d'aquí que cadascú faci els seus números. Ara m'agradaria parlar sobre els orígens de la banda. En moltes entrevistes heu dit que la banda va començar a un soterrani.
Més o menys això com va ser? O sigui, un soterrani, però era el soterrani de l'institut. Anàvem a l'hora del pati, baixàvem a tocar, a fer una mica el ruc, bàsicament. Anàvem allí a passar-ho bé i teníem com algunes idees de cançons, tampoc les acabàvem, simplement experimentàvem, no? Just el cantant, el que ara és cantant, havia començat a tocar la bateria i creia que amb 4 mesos de tocar la bateria ja podia formar un grup i seguir la bateria. Al final no ha acabat tocant la bateria, però sí, va sorgir d'això, d'una inquietud seva de voler fer un grup i ens va convidar un parell i baixàvem allí a fer música. I els membres que vau començar baixant aquell soterrani sou els d'ara? Sou els 6 que esteu ara? No, això vam començar jo i l'Andrés i després quan ja havíem tret una cançó se'ns va presentar l'oportunitat de fer un concert i llavors vam haver de buscar més músics, no? Perquè 2 persones és complicat. Llavors ells ja tenien algun grup de versions junts i eren com de la nostra generació, la gent que dins de Lleida tenia més experiència, no? Com amb grups de música i així, i vam fer per coneguts, bàsicament, pel trompetista, l'Albert, vam fer com una fusió allí i d'aquí ja sí que va ser la banda original. Sou ara 6 membres del grup, abans heu mencionat el procés creatiu que teniu. Clar, sou 6 persones. Com es posen d'acord 6 persones per muntar una cançó? Doncs cada cançó és completament diferent. N'hi ha algunes que parteixen d'una primera idea de l'Andrés, a vegades algunes que les comencem absolutament des de zero, diversos a l'estudi, que és el Club de la Sisena Hora, la vam escriure tots 6 entre nosaltres a l'estudi, o el grup de pop amb els tiets la vam fer entre 8 persones a un estudi, imagina't. Val? Aleshores, a partir d'aquí, és això, cada cançó és diferent, però crec que el que és guai és que a cada llançament reinventem una mica la manera que tenim de fer cançons i crec que el trobar noves maneres de crear ens ajuda a preservar una mica la frescor. Algun cop heu tingut algun creuament entre la banda? Perquè, clar, sou molta gent, moltes idees diferents. No, mai hem tingut cap problema, ni d'egos, ni de xoc artístic, ni de tal. Tots acabem d'acord amb quines són les coses que són el millor per la cançó i el millor pel grup. Una de les primeres cançons que va petar vostres va ser Lleida Town, del 2019, si no recordo malament. Sí, és la cançó que vam fer al soterrani de l'institut de forma molt poc seriosa i que també vam fer un videoclip amb companyes de l'institut, també de forma encara menys seriosa, però que ho vam fer per passar-ho bé. També era una cançó que no sé si s'entenia molt bé la línia entre la ironia i la no ironia, però crec que en aquesta ambigüetat és on realment estava la gràcia de la cançó i es va fer viral dins de la ciutat de Lleida. Jo crec que per això també, per la gent que ho entenia i es sumava al carro i la gent que no i s'enrotlla una mica, no? Realment. Sí, estava a la fina frontera a ser una... O sigui, una mica, us passava una mica més i era una cançó de l'Opau de Pons, però això és tot just el contrari del que volem. Us esperàveu l'èxit que va tenint? Això la vau fer al soterrani? No, sí, això jo recordo gravar el videoclip que comentàvem, això tindrà... si té 1.000 visites serà... Alguns deien que no n'hi arribaria, no? I després... Quantes visites té? A YouTube vam arribar a 30 i pico mil ràpid. En unes setmanes, sí. Sents malament per ser el primer tema d'una banda? Sí, i que no teníem ni... O sigui, ens vam fer l'Instagram 7 dies abans que sortís la cançó per intentar promocionar-la d'alguna manera, bueno. Heu mencionat també el sarcasme i la ironia a les lletres. Quina importància li doneu a l'hora d'escriure una cançó, afegir aquest humor? Depèn de la cançó. Al principi era molt gran, o sigui, el primer disc hi havia molta presència de la ironia. Potser al principi tens més pudor a l'hora de composar, no? I fiques aquesta capa una mica per allunyar-te de la teva pròpia obra i a mesura que ha passat el temps hem anat mantenint aquest registre però també explorant registres amb menys ironia, no? Amb aquest mateix EP tens els ulls que et miren que no hi ha res d'ironia ni d'humor, però després quan vas a Sidonia hi ha alguna punteta, algun vers així més catxondo i després Josep Maria és pura sàtica, com el primer disc que era tot catxondeo, la veritat. El vostre darrer àlbum, Joc de Nens, va guanyar el Premi Enderroc a la crítica. Com va ser per vosaltres guanyar aquest premi? Doncs mira, està molt bé perquè que et reconeguin. Joc de Nens va ser un currazo bestial, vull dir, és un disc amb
l'edició estàndard té 12 cançons, l'expansió té 18 cançons, vam fer desenes de videoclips, vull dir, va ser una cosa mastodòntica a nivell de feina i n'estem orgullosíssims, i que hi hagi un reconeixement que en podrem discutir, però és dels reconeixements més importants que hi ha a la música cantada en català. És una cosa que és molt important per nosaltres, la veritat. A més aquest àlbum, el que menciones, vau fer els videoclips, un videoclip que era per cada cançó, sí. Tots amb la seva estètica que tenien a veure amb la portada també. Exacte. Quina importància li doneu a aquesta sinergia entre estètica i música? A veure, la música la consumim pels ulls també. Precisament amb aquest EP hem volgut com una mica trencar amb tot això i dir, escolta, nosaltres ara farem cançons i ja està. Però bueno, entenem que amb les portades que hem fet i amb els vídeos que hem penjat a xarxes socials promocionant aquest EP, tot i que sigui un anti-statement, també hi ha un statement visual amb el qual també expliquem quina és la història darrere d'aquest disc. No sé si m'explico, no? Aleshores, sí, forma part tot del mateix paquet. Una cosa que em va sorprendre molt de la vostra música quan la vaig començar a escoltar va ser que agafeu molta influència de la música festiva catalana. Quina importància creieu que té aquest tipus de música aquí a Catalunya? Pues tota. Vull dir, els grups de pop en català generalment no es guanyen la vida del que cobren de Spotify o del que cobren d'Sgae o del que les entrades que venen en sales. Es guanyen la vida tocant festes majors. I evidentment el context d'aquest circuit determina també la sonoritat de l'escena fins a cert punt. Hi ha grups i artistes que estan més condicionats i altres que menys. També es pot fer música no festiva en català. Hi ha grans grups de música no festiva en català, com per exemple el Petit de Caleril, no? I ho rebenten, saps? Vull dir, però sí que és veritat que la música festiva forma part del nostre ADN com a país, en certa manera. Aleshores, en un moment on arriba la banda del pati, arriba molt tirar les coses amb ordinador i tal, nosaltres crec que venim generacionalment som més propers a la banda del pati, però tenim també la sensibilitat per reivindicar la banda de festa major amb una trompeta, i en aquest sentit crec que estem una mica a cavall entre aquests dos mons i crec que és una cosa de la qual ens en sentim molt orgullosos. Si no té trompeta i trombó no és música catalana. Sí, claro que sí, hi ha música catalana de molts tipus. El que passa és que nosaltres entenem la música festiva, la música de festa major catalana, com una part molt important del nostre llegat cultural com a país, i creiem que és important d'una manera moderna, d'una manera divertida, que no sigui rància i casposa, saps? Reivindicar-ho, creiem que és superimportant això. Has mencionat que és veritat, la música catalana, les bandes catalanes us moveu molt per festes majors. Creus que és bo o que és problemàtic? Té les seves coses bones i les seves coses dolentes. Evidentment, tu si fas un grup de música en català i va mínimament bé, tu muntes bé, hosti, del que podràs anar cobrant de festes majors i tal, hosti, el teu grup, hosti, potser no en podràs viure, però serà més o menys rentable, podràs gravar el disco amb un productor o amb un estudi que estigui guai i tal. Clar, després els artistes catalans ens trobem amb que és molt més difícil reivindicar el fet que la gent pagui una entrada per un concert en una sala, que és una cosa radicalment diferent a un concert en una festa major, i l'afrontem d'una manera completament diferent. Té unes casuístiques molt particulars l'escena musical catalana, i bueno, les hem d'entendre i jugar-les i intentar aprofitar-nos de les coses bones que té i intentar fer el possible per fer que les coses dolentes no siguin tan dolentes. I algun cop us heu sentit en alguna festa de poble? D'això, hi ha algun DJ que ha posat alguna cançó vostra? Sí, algun cop sí. Com va ser la reacció de dir, estan posant una cançó meva? Jo crec que al principi ens feia molta il·lusió, després va arribar un moment que ens feia un cert pal, i ara, depenent del context, ens segueix fent un cert pal, però és guai. Estàs d'acord? A veure, també jo, en el context on si sona una festa major és segurament al poble on la gent et coneix i la gent sap que és una cançó teva, i llavors és com aquest moment que saps que segurament més d'una mirada vindrà cap a tu i has de saber com
tampoc et ficaràs tu allí molt motivat amb la teva cançó perquè queda raro, tampoc et cohibiràs, llavors és una mica estrany, la veritat. Però al Nadal vam fer un concert a Lleida i després vam sortir a una discoteca de Lleida i van ficar, el DJ en algun moment se'n va assabentar que estàvem allà i va ficar com 5 cançons nostres seguides i va ser molt divertit. Jo aquell moment va ser molt divertit perquè hi havia un pacte tàcit entre totes les persones que estàvem en aquell antro, sabíem que estaven ficant cançons que eren nostres i probablement coneixíem a la majoria de la gent que hi havia allà, no? Perquè Lleida tampoc és tan gran i tothom va dir, escolta tu, anem a passar-nos-ho bé, no? I va ser un moment xulo, vull dir, depèn molt. Que guai. I ja per anar acabant, vosaltres sou una banda de Lleida, de Ponent. Creieu que la música catalana és una mica barcelona-cèntrica? Completament, inclús barcelona-cèntrica i girona-cèntrica també. És una pregunta que crec que tots ens fem i intentem buscar-li respostes i és una cosa que amb molta gent, amb altres artistes de Lleida com la Clara de Renaldo i Clara o amb el Llung Rajola ho hem parlat un fotimer de cops. Evidentment hi ha un tema purament geogràfic i demogràfic, estem una mica més apartats que les altres capitals de província, la nostra àrea metropolitana més enllà de Lleida ciutat és completament buida, vull dir, aquí a Barcelona al costat tens fotimer de ciutats, a Girona al costat tens Salt, tens Banyoles i al costat ja tens l'Empordà que hi ha una escena que flipes i no sé què i tal, Lleida surts de Lleida i a mitja hora tens Targa, però és una cosa molt més dispersa i evidentment la densitat de població és una cosa que afavoreix els intercanvis culturals, les escenes creatives i totes aquestes coses, no? La diferència dialectal és una cosa que jo entenc que també causa una certa frontera, però bueno, és una cosa que ara ja nosaltres no hi trobem problema. Vull dir, sí que evidentment el nostre accent és diferent, però de la mateixa manera que al principi era una cosa que tirava enrere, inclús a segons quines ràdios musicals grinyolava una mica, tot i que van tenir molta acceptació les ràdios musicals des del principi, ara és una cosa que ja no és un problema, ja no està superacceptat. Però bueno, encara queda molt camí per recórrer i per aprendre què és el que fa Lleida diferent de la resta de territoris de Catalunya i quines són les maneres de reivindicar-nos culturalment com a territori. A vegades sembla que la música catalana, la música dels països catalans es centra només en el litoral, en Barcelona, Girona i també hi ha moltes bandes de València que també tenen hi ha una diferència dialectal però també triomfen molt aquí a Catalunya. Bueno, és interessant també el cas d'Osona, no? Que no està al litoral i hi ha una escena molt gran allí, des de sempre. I jo crec que és interessant analitzar-ho perquè al final sí que està més a prop de l'àrea metropolitana, hi ha molt més bones connexions de transport, però jo crec que és interessant veure com fora de Barcelona també hi pot haver una escena, hi pot haver un espai on la gent estigui acostumada a consumir cultura, a anar a concerts, a anar a festivals, no? I sí, jo crec que és una cosa que tant des de Lleida s'ha de mirar com millorar, com des de fora de Lleida també s'ha d'intentar veure què està passant, no? No crec que la responsabilitat sigui només de Barcelona o només de Lleida. I Lleida també tenim molta culpa amb això. Sí, és el que vull dir, que és des de Lleida mirar què podem fer per trencar com amb aquesta situació, com també des de fora s'ha de veure que també es poden fer coses a Lleida, no? I ja per acabar, si amb aquest tema de Ponent, teniu alguna banda així de l'escena de Ponent que digueu 100% hauria de tenir més èxit aquí a la resta de Catalunya? A veure, nosaltres som molt amics dels nostres amics, al final, vull dir, hosti, Renaldo i Clara són uns referents per nosaltres, no fem el mateix estil de música, però hosti, jo els he vist a sales de Lleida des que tenia 12 anys i hosti, quan van guanyar el Premi de Rock de la Crítica Millor Disc de l'any també va ser un orgull de ciutat, no? El Llung Rajola també ha sigut quasi el nostre padrí a Barcelona, no? I hi ha molta cosa a Lleida guai, també hi ha Selva Nua i és això, es fa bona música a Lleida, però bueno, és això, és un territori una mica més complicat i particular per tot de coses. És això, poquet a poquet hem d'anar aprenent tant els de fora de Lleida com sobretot els de Lleida a entendre com canviar-ho, això. Doncs genial, moltes gràcies i esperem que el concert de Paral·lel vagi genial i ens veiem allà.